Basaré la meva presentació amb la definició de negociació. Què és una negociació? Què és l'important? Com es defineix? Procés. Hi ha vegades que al generar un bon clima, una bona relació, un bon procediment, això dura 6 mesos. Porque hay desconfianzas previas, hay malos rollos. Yo lo llamo el efecto ping-pong, ¿no? ¿Tú qué quieres? Pues no sé. ¿Y tú? No sé. ¿Pues y tú? No sé. Bueno, pues vale. Pues venga, tomamos un cafè? Pues vale. Procés comunicatiu. Quan fem una negociació no estem comunicant objectivament unes dades. El que volem és que l'altre digui, oh, que interessante, pues sí, oye, me parece bien, cedo. Procés comunicatiu i d'influència... Com? Escoltar. Escoltar fins a 3 vegades. També és cert que si generes un bon clima, la gent parla sola. No fa falta que faci res més. Proceso comunicativo de influencia en el que dos o más partes, personas, pretenden llegar a un acuerdo, pero tienen intereses en conflicto. Un negociador no té ego, té visió estratègica. ¿Qué estamos haciendo? ¿Para qué estoy aquí? El peor enemigo del negociador es el ego. Procés comunicatiu i d'influència en el que dues o més parts amb interessos en conflicte i interessos comuns volen arribar a un acord viable, win-win, llarg termini. Indaga, diagnostica i quan lo tengas claro, pam, pam, actúes. Amb aquestes condicions, la proposta que jo crec que ens ajustaria seria aquesta. Si habéis hecho todas estas palabras, son 10. Per tant, qualsevol cosa, excepte mentir. Moltes gràcies.